L'entrada dels nens a P3, l'entrada dels més menuts de l'escola, és un moment molt important del dia, perquè és el seu primer contacte que té amb la mestra, és el seu primer contacte que té amb l'escola, i per tant ha de ser un moment que ell el visqui de manera relaxada i tranquil·la. I les famílies també, per això aquest contacte directe dels pares amb la tutora a l'entrar i al sortir de l'escola és un moment molt important. L'infant entra de manera molt relaxada i molt tranquil·la, se sent segur amb el seu espai i pot anar desenvolupant els seus hàbits i les seves rutines del dia a dia, al seu ritme, sense cap pressió, a la vegada que té diferents jocs i diferents materials del seu abast que el permet anar vivint aquest moment de la manera més relaxada possible. Dins l'aula d'infantil, en ocasions treballem per racons i nosaltres entenem els racons com uns espais o com unes propostes d'aprenentatge on els nens, a través de la manipulació, l'experimentació, el descobrir i el joc, van adquirint hàbits, destreses, capacitats. Podem fer lògica matemàtica, lectoescriptura, joc simbòlic. Llavors el que se'ls ofereix és diferents materials on ells, a través d'això, seguint els seus interessos en aquell moment, descobreixen tots aquells aprenentatges que tenim proposats per cada curs diferent. En aquests moments ells sempre treballen en petit grup i són moments que ells ho entenen com a joc, ja que el joc és l'eina principal d'aprenentatge, on nosaltres ens basem i ells és on se senten més segurs i més còmodes. I llavors, a través d'aquí, anem destriant totes les habilitats, destreses, capacitats que volem treballar en aquests moments. La psicomotricitat, per un alumne d'infantil, és un aspecte molt important perquè desenvolupa tota la seva capacitat. No només motriu, sinó tota la part sensorial, la relació amb els companys, la descoberta del seu propi cos, la relació amb els altres. Ell allà disfruta, gaudeix, comparteix amb els companys i experimenta un munt d'emocions a través del joc. Els tallers plàstics ens permeten desenvolupar la creativitat, experimentar amb diferents materials i expressar també el que senten a través de l'art. El pati és un espai de socialització on els nens juguen a l'aire lliure amb diferents propostes que s'hi plantegen. Hi ha 3 espais diferenciats, un de joc més tranquil, on hi trobem cuinetes, un petit jardinet, pissarres per jugar i per escriure i dibuixar, peces per jugar pel terra. Després tenim un altre espai de joc més mogut on hi tenen diferents tobogans, poden jugar també amb tricicles i motos. I un altre espai és la part del sorrall, on també poden jugar amb pilotes o de jocs més tranquil·lets. Tots aquells alumnes que es queden a dinar a l'escola, el que troben és un moment de mitja pensió on treballen l'hàbit del menjar, del seure bé, del seure correctament, del saber estar a taula, també l'hàbit del descans, l'hàbit de la higiene. Nosaltres a l'escola tenim la sort de tenir cuina pròpia, això vol dir que tenim uns menús saludables fets per una nutricionista. Llavors això també ens dona on poder treballar els aliments, on poder treballar menjar saludable. Els nens de P3, en aquest cas, també tenen la possibilitat de fer una migdiada, ja que si la jornada a l'escolar és molt llarga i un cop han acabat de dinar i han fet els hàbits de rentar-se les mans, poder anar al lavabo, arriben a la classe i tenen els seus llits, les seves mantetes, ara que fa fred, i llavors poden descansar l'estona que ho requereixin. Un cop s'aixequen, tenen la seva estona de joc tranquil, igual que P4, P5 i més endavant. Cada curs, segons les seves necessitats per l'edat i per l'etapa evolutiva que estan, fan unes activitats o unes altres. Els nens i nenes tenen una curiositat nata per saber, per descobrir, per experimentar. I això els hi proporcionem a través d'activitats com l'or, activitats amb l'aigua, activitats amb imants. Ells descobreixen, experimenten, s'equivoquen, proven, i això els hi facilita tot aquest desenvolupament tan especial per la seva edat.